Pero a usted le diuen Milagros Milagro. y a usted le diuen... José. ¿Y sus apellidos? Pascual Català. ¿Y nos pueden decir el año que van a nacer? Si no Jo en el 38. Jo sí, jo en el 34. En el 34. ¡Ay! La edad de ma mare. Jo en el 38. 84 anys. Ostres, 84 anys. Jo ara tinc 81. Bueno, estan En molt bé. enero. Estan molt bé, mare meva. Gràcies a Déu, sí, anem passant. Bueno, vostès són d'ací del poble, Sí. antecedents del poble, a Montó arrere. Nasquem a Montcà i som de Montcà. Claro, Tota la i vida. pares i abuelos i tots. Sí, sí, sí. No, els abuelos M'abuelo de tots no. Serra, m'abuelo català era de Serra. El que fundà la fàbrica de la Montcarense era de Serra. M'abuelo català. Era de Serra. Tenia visió comercial, tenia Sí, sí. empresarial. Era guàrdia civil, Era guàrdia civil. m'abuelo. Sí. Y viví, estaba entonces donde era el Casa colegio Rocha. de así de, pero no era el colegio y no Carrer Negre. Estaba mi abuelo de Guàrdia Civil y mi abuela eixia per la portaleta d'enfront de sa casa. Ostres. I es conegueren i se casaren. Mm. I en acabant pues, se ficaren a viure així i esta casa era de meus abuelos. Ajá. I va ser ell el que vas començar la Sí, fàbrica? la fàbrica de Mare llimonades. meva, I la de Xeli amb un pare. que Tenien barbaritat. fàbrica de llimonades i fàbrica de Xeli. I des de quan estaria la fàbrica de llimonades? Sap més o menys? Ai, Quan se Des de- fundà? Sí, No aproximadament. tinc idea, no tinc idea. Però estem parlant d'antes de la guerra. ho jo crec, que van Sí, ser sí, segonen sí. de guerra i el feu un abuelo. Ja veu, mare meva. Abuelo, Que sí. barbaritat. I la de Gel? La de Xèlia va ser mon pare. La de Xèlia va ser el pare ja. Per què? La fàbrica de Xèlia la feu el pare. Sí. Això era jo xicoteta, me'n recordo jo. Quan feu la fàbrica de Xèlia la feu mon pare ja. Clar. Mm. I vostès, només per curiositat, a on anava a l'escola? Jo a les monges, Ahà. a les monges les franciscanes i després al Maset. I jo a Devís, sap qui és Devís? A de vista també n'hi jo, també. Ahà. No que la baixar. En Vicente Devís, que Vicente Devís. tenia, jo Sí, era a una andana que tenia. A una andana. Una andana. Baix hi havia la germana i els pares i dalt tenia el col·legi. Els tenien allà vora de la via. Sí. Ai, que gràcia. Mare meva. Però la forma de vida de la família era la fàbrica. Sí. Nosaltres érem 3 Tota la xics i vida. 2 xiques, 5 érem Clar. de família. I tots dos treballaven que així? Sí, i 2 que els van morir a ma mare al naixer. Mare meva. N'érem 7. Ja. Però vamos, ne visquérem 5. 2 xiques, que una viu a Madrid, jo sí que me quedé en la casa dels meus pares, i el meu germà, en la bàscula, al costat de la ferreteria, vivia el meu germà major, en una casa, i a la meva neboda, la Benet, se comprava un baló. I per aquesta casa també era dels meus pares. Clar. I el meu germà viu per el carrer de Casadreta, la carnisseria, la segona caseta. La carrera Ximesí, la segona casa a la dreta, A la dreta a i... Visió, que també la feren meus pares. Ja veus. Bueno, la feren meus pares, la feren tots treballant. Hombre, Com treballaven tots entonces. Sí. Però cada Ui, un... així Tots n'érem, treballaven, ahí tots treballaven. així n'érem els meus abuelos, un germà que tenia ma abuela Fadrí, Ahà. nosaltres 5 i mon pare i ma mare. Ostres. S'ajuntarem en esta casa. 24-9. Claro, això era vivienda i fàbrica. Viviendas, la fàbrica estava, que donava 3 carrers. Sí. Que barbaritat. Clar. Sí. Bueno, i fabricaven i distribuïen, a Claro, més. claro, Sí. anaven per Espaules repartint, sí. Clar. Que barbaritat. Sí. I com se feia això de la llimona? Oi, pues la màquina, no l'has vist? He vist la foto, sí. La Sí, foto. després ho fotograficarem, si es pareix, Sí. i ho ficarem també. Pues Entonces se feia tot manual. entonces tot Clar, manual. clar. Després ja comprarem una rodativa i A que última anava rodant la hora ja era màquina. tot automàtic. Automàtic. Ficaves les botelles, llevadora, sí, una llevadora. llevadora que era més gran que això, tot això, claro. Clar. Les Mira, llevava un sifó així que en tinc una allà. cinta, El sifó. així en una cinta, Sí? se l'enrolava en la cinta, ficava el jarabe, després l'àvia de cels, passava per ahí, una taponadora de sal, després l'etiqueta, tot automàtic. L'última que tenim, Clar. l'últim que tinguérem. Però i quantes coses feien? Farien sifons? Fresa, llimonà, sifó, cola. Primer dia en salsa, Ostres. la salsa. I després Sí. van prohibir la salsa i tenen cola. Prohibiren les... Sí? Sí. Sí. Ai, Se van Al prohibir, quan prohibiren. isqué la Coca-Cola, deien que tenia un no sé què, que no era tòxic, la salsa, i mare meva. la llevaren ja per això, perquè la Coca-Cola no se venia. Ja. La província de València Clar, tots clar. anaven a la salsa. Clar que sí, clar que sí.
Ai, mira, jo no sabia, Sí, sí. No sabia que va desaparèixer, però no sabia per què. On hi havia un retor que bevia en el bar, que venia en bicicleta a replegar la salsa, que diu que li anava molt bé, Sí, sí. i se retor sempre. I quan se n'anava a València, pobre, venia en el cotxe a replegar la salsa. Mare meva. Vaya que sí. I en canviar, en vez de salsa, volien que ficaren cola, el nom de cola. Ja. Bueno. Però feien menta, feien llimó, feien fresa, taronja, Bones coses. salsa, llimonà, Que fort. I tot gaseós? tot en gas. Ostres. Que barbaritat. Tot en gas. Bueno, interessantíssim, la veritat és que Sí, no sí. tenia idea. Entonces, però si no n'hi havia... Després, al cap d'anys, els germans aixòs de Rodrigo ficaren una fàbrica per callar les monges. Però nosaltres érem els que estàvem ja molts anys. Clar, home, mare meva. Ja la veu el meu abuelo, el pare de ma mare. Ja veu, clar, tindrà tota la clientela Sí, de molts anys, clar. ja ho crec. Que fort. Pujaven, hasta en carro pujaven a Serra. En carro també pujaven a Serra. Hi havia tela també. La vetera. Clar. Pujaven a repartir llimonades. Clar. Sí, claro, al principi tot en carros Sí, se faria. antes sí. Entonces no havia camions, no havia res. Ja. Sí. Pujaven en un carro, se naixia a lo millor a les 6 del matí i després tornaven a les 8 i mitja de la nit de pujar a anar aquí a la serra. Ja veu. Perquè és que no és que pujava i descarregava, no. O el mateix que en Meta, és que se corria tot el poble venent dos llimonades així, una llimonada allà, un sifó així, tot el poble per els carrers. Que barbaritat. I mon pare de nit també se quedava a fer gel, quan fer la fàbrica de gel, que no n'hi havia neveres elèctriques, entonces. Clar. Pues se quedava per la nit, perquè antes veníem gel nosaltres, però anava mon pare a uns cossos que tenien tavernes. I agarraven el gel de tavernes. Que barbaritat. I anàvem fer mon pare la fàbrica de gel així, Sí. i per la nit passaven els serenos i mon pare estava a la mecedora tenint compte de la fàbrica de gel. Mare meva. Per tindre gel pel cinema, perquè venia molta gent a fer gel. Clar. Molts que anaven els diumenges fora al secà o a la platja o això, venien en neveretes, carregaven el gel i segaven el gel. En neveretes, però se feia cola al gel. Que barbaritat. Se feia cola. I la venta era, per això, al detall. Ja. Sí. Que susto. Sí, la venta era, La venta com de si tal. digueren va vostè, no sé, un moro o alguna cosa, i dic, dona'm 2 pomes. Sí. Així fent, dona'm 2 llimonades i un quart de gel, d'una barra. Tallaven En un una tros, nevereta és que duien antes portàtils, Clar, picaven clar. l'això i se n'anaven a la platja o al secà o fora, en la nevereta. Que barbaritat. Mare meva. I això, mare meva, jo me'n recordo que quan era xicoteta això era... Claro, vamos, això era, no seria molt habitual, vamos. Jo en la meva zona no hi havia, per exemple. Però és que antes, ja te dic, neveres elèctriques no n'hi havia, jo me'n recordo que no. Clar. No, claro que no n'havia. Mon pare anava a tavernes a per el gel Ton i pare no, bueno, nosaltres. Bueno, però el Jo pare... anava en un camioneta per gel i anava a tavernes. I Quina així, per posició, la pare? carretera a Barcelona, Sí? allà ja repartint gel, trossos de gel per la casa. Me n'anava a Vinalesa. Així a Vinalesa. Voleu veure un més A fresquet? Vinalesa igual. Voleu més Pegava al Fara. Pegava la volta per al Fara i després venia a Montcà. Vale. Pegava la volta per Montcà. La una un quart de gel, l'altra mitja barra. Clar. Depèn. Mare meva. Entraves en un ball i potser te demanava una barra sencera. Clar. Depèn. Així era la vida. Mare meva. Així hem treballat un muntó. Home, ja m'ho pensé. La meva germana i jo només que anàvem a bordar en l'hivern. Però en l'estiu era tots treballar en casa. Clar. Només feien gel? No feien algun tipus de gelat? No, gel. Mira, venien així les horxateres que anaven venint els carrers venent torxata a per el gel. En el bar de gel, que ara no, crec que no ne fan, jo tampoc. No sé si ne fan de res, perquè tot el que se ven està triturat tot, mesclar-ho en el peix i coses d'ells, o en cubitos per ficar-lo. Sí. Antes eren barres, així de grans, Clar. així de grosses Sí. i així de amples. Clar. Tenia sobre 1 metro, com més o menys, Mare meva. la barra de gel. N'hi ha molts que venia per mitja barra, altres un quart, Clar, segons clar, les neveres que clar. duien. Clar. Mare meva. Pues sí. Crec que ara en fan al Port de València hi ha algun lloc on encara se pot comprar gel. Les barres. En barres d'aixes? Sí. Crec que sí. No quedaven moltes, no. Bolses sí que ne venen, bolses de gel sí que ne venen. Bolses de gel sí que ne venen. Bolses de gel sí que ne venen, en consum també n'hi ha de bolses de gel. Clar. I com era? Però en comitós, I covitos. o triturat, en barres no crec que n'hi hagi moltes que venguen ja. I com se feia això? Vull dir, era
algo elèctric. Ui, sí, això era elèctric i n'hi havia uns moldes que ficaven plens d'aigua i es ficaven dins d'una bassa i ahí pues, se quallava. Clar. L'aigua en la que treballaven, igual per les llimonades que per tot, era l'aigua corrent del poble. Però estava en això que estava feta. Clar, com i tant, sí. El que passa és que el gel portava molta beneig, perquè és que portava, ahí hi havia una bassa que seria més gran que aquesta casa. La porta carrera, en 3 metres d'ample i 1 metre i pico de fonda. I aquesta aigua estava l'aigua en molta sala, perquè no se gelara. I això portàvem un compressor que tirava l'amoniaco, no sé com se deia allò, el tirava per una tuberia i tenia baix en l'aigua, tenia com si diguérem un radiador, però que agarrava els 2 metres. I entonces aquella tirava la calç d'ella per el radiador i gelava l'aigua de la bassa. Però després això pujava altra vegada per dalt, perquè ahir se congelava molt. Pujava altra vegada i de dalt tenia un altre radiador que era per descongelar això. Entonces tenia 2 tubos, no així, per el xicotet anava el congelat no me recordo com se diu ara, y per fora pujava l'aigua corrent. Entonces para descongelarlo, para después tirarlo otra vez para adentro. Això ja. Y después teníamos una grúa, en lo que era això, una grúa en 2 patas que era corrediza, que corria tota la plataforma, tenia 2 ganxos i el depòsit de gel portava unes parelles de xina, uns ferros així grans, portava xina llarg i cada peça de gel portava 20 barres de gel. I dalt d'això portava una grua que corria. Agarraves la grua, manejaves, agarraves això, 20 barres. Les traies i les ficaves en una bassa d'aigua normal i entonces se descongelava del ferro. I les ficaves en una batidora, en un bat de xina que tiraves. Això estava així, descansaves ahí i entonces les volcaves i caien en una plataforma. I d'ahí a treballar. Això era el gel. Bueno, després per tindre tot el dia per ir repartint-lo també tindrien que portar-lo molt aïslat. No, el portàvem al normal. Lo que passa és que ahí també teníem un congelador, també teníem ahí, que quan tenies el gel, el que no carregaves, el portaves i te ficaves en el congelador i estava potser 2, 3, 4 dies. Pues que foren perquè estava congelat. I ahí no se desfeia. Això és el que passava. Però nosaltres carregàvem, tapàvem en una lona o alguna cosa i a repartir-lo per ahí. Mare meva. Que barbaritat. Entonces se treballava un muntó. Bueno, moltíssimes hores, no? M'imagine, i més treballant per casa, doncs n'hi hauria... I teníem un muntó de... Bueno, almenys 5 o 6 treballadors n'hi havien, així. Sí. Sí, a última hora eren 7 o 8. Teníem 5 camions. A última hora, quan tancaren teníem 5 camions que portaven 5 xòfers, els 3 germans que érem ahí. El meu home també estigué treballant. També treballant ahí i eren 8 o 10 treballant. A última hora. I com és que se va acabar? S'acabà. Sí, perquè... Acaben de venir les neveres elèctriques i tot això. Quan tisqueren els supermercats... Supermercats i les tendes també no n'hi queden cares, s'han acabat. Supermercats s'han acabat en tot. No és que han acabat en les empreses, no? I en les tendes també, que en Montcada no havia carrer que no tenia una tenda. De domèstic, de verdures, de sol, de l'altre. Han acabat en tot. Sí, han acabat tot. Així n'és. Els cascos, les botelles, serien retornables, claro, ¿no? Sí, eren de cristal. Sí, però les tiraren, quan acabaren que tancaren la fàbrica, en un poc que tenia mon pare fora, pues ho tiraren tot, caixes, botelles, tot. I ara després vinc una xicona i m'endugué almenys 5 o 6 botelles, almenys, no, tot. Allà n'hi ha un sifó. Ostres! Ella no estava en aquella botella.
que gastan el mal. Ai, que gràcia. Sí, ara se busquen, ara se busquen. Sí? Hi ha gent que mos han preguntat, si sabeu... Que m'ho ha preguntat tampoc. Sí, és una cosa... La gent se ho estima. Míralo, si pon. Ai, que bonico, mare meva. Y botellas de limoná también. Que fort, que fort. Clar. Botellas de limoná també me'n donava una xica de agua dolce. Pues ara se busca, ara se busca. Sí, mare meua. Ara hi ha gent que mos ha preguntat, si sabeu on... Pues no tiré no de caixes ahí, mare Ai, meua. clar. Dos. Una, en la caseta esta del costat que també era dels meus pares, ahí també n'hi havia un altre pau, que era mitger d'esta casa. I un altre pau en l'altra casa, mitger també d'esta casa. Sí. I al quedar-se mon pare a la casa, pues ahí totes les botelles es tiraven en els Ahí pous. teníem 14 o 15 botelles. Home, clar, no pensé, Els clar. sifons i Clar, caixes, clar. plàstic i tot. Tot ahí. Sí. Mare meva. I ja. Pues... Està... Has gravat bé, no? Vols que traigo alguna Espera, botelleta? trau una botella. Bueno, si té alguna coseta més... Sí. I ja que fotografia, fotria la botella i el sifó. Clar, Claro. sí. Pues bueno, ara la Montcadells és part de la memòria del poble i la gent parla amb molta estima de... Ui, si vostè pregunta per... Mare meva. Tu coneixes la Pepe? Tras com pesa, eh? Sí. Sí. Pepe, quin Pepe? Pesa moltíssim. Pepe es limonero. Parla'm. O Milano, la limonera. Milagros, A mi clar. tots me coneixen per la llimonera. Ja mos han dit, sí. Tots. Ai, que boniques les botelles, eh? Ho coneixes tot. Ostres, que Pues a boniques. dintre també que n'hi ha boniques. moltíssimes. Clar, ja m'ho pensé. Va, són precioses, eh? Este costat. Però m'ha sorprès quan pesa el sifó, eh? No. Sí, massiu. Tenien molta pressió, clar. Que barbaritat. Sí, moltíssim. No sé si vostès recordaran si antes de este tipo de tapons hi havia un altre. Algo diré jo. Ah, Ja s'ha acabat, Reinat? Estava en una opció que no podia fer fotos. sí. També n'hi havia una màquina que també s'apaven en tapó del ferro. De ferro. Que la màquina que tapaven els tapons de això? ferro. Sí, clar. Això és de goma. Això és de goma, sí. Això ho feia jo. Ah, home! Quan anava a buscar càmeres de camions, les Ostres! càmeres Sí, que són de goma. sí, clar. I jo tenia, que això ho feia en el corral jo, tots acabocados, ¿sabes lo que es acabocado? Forats. Sí. Uno així de gran, que era lo que es la goma, tallaba y pegaba Claro. y tallaba la goma. Y después en uno chicotingo, Si és con xiula. agarraba el del mig y feia fora de chicotet. Ostres. Y es la goma esta. Clar. Ah, que gràcia. Después teníamos una otra máquina también para tapar, que es como les tapadores així de cerveza. Ja. Claro, sí, Ficaves la sí, botella sí. en un això d'aixòs i agarraves, tac, Clar. tapaves la botella. Clar. Sí. Y después ya es que la máquina en els tapons de plàstic, Clar. que ficaves les màquines, els tapons en un embut i quan passava la botella, ella mateixa, Clar. la màquina ho feia tot. Doncs vostès ho han conegut tot, vamos. Sí. Tot. Sí. Doncs part del procediment era procediment químic, suposa, Sí. afegint el... Jarabe, feien jarabes. No, Clar. això ho feia tot amb màquina. Mirar tant tocante. Parem un moment. Això ho feien tot amb màquines. Clar. A principi era una màquina que estava per ahir, la millor. ¿No has visto la fotografía de mon pare? Sí, ahí n'hem vist alguna ja, sí. Antes agarraven les botelles estes, teníem una dona que les agarrava, Sí. les empleaba en un cepillo que les echaba. Clar. Netejaves a mà. Sí. Y después le ficaven en una maquineta que tenía quatre peces, Ajá. calçaves les palanques, calçaves una palanca, ficaves la botella i la tapaves. I al tapar-la obries el grifo per comprar-la jo. Clar. Mentre ella s'omplia, obries l'altra que estava plena ja. Clar. Traies la botella, la tapaves i al caixó i ne ficaves una altra. I així anaves ficant i traient. Ficaves buides i les traies plenes. Clar. Això és el primer viatge. Era tot manual. Després ja comprarem una maquineta per llevar les botelles, que era que portava uns grifos
una maquineta que era com una nevera, Sí. i li ficaves obertes, ficaves cara baix, i hi havia un xorro d'aigua Ya. que estava per dins i un cepillo per fora. I entonces quan la ficaves, tapaves la tapadora i s'obria el grifo. Traies l'altra, ficaves una altra, traies esta. I així, botella, botella. Això era botella, botella. Això és la màquina. Després comprarem, quan ja s'acabarem aquestes màquines Sí. de treure les botelles, omplir-les, Sí. comprarem una rodativa Ajá. que era com aquesta taula Sí. i portava, per exemple, 20 peces així de plàstic no, de corcho, de caucho, el que siga. Sí. Entonces ficaves tu la botella ahí, Sí. i això anava rodant. Ajá. I quan t'aplegava així, això feia pum, obria i la botella se ficava allí, ahí entrava un grifo. Sí. I mentre es pegava la volta, s'omplia. Ostras. ¿La comprendes no? Sí, sí, sí. Y entonces cuando la pegabas así, la traías, la tapabas, palma. Y en el puesto de camiseta le ficabas una altra. Claro, claro. I anava rodant. Claro. I anava amb pince. Claro. Això és el tercer. I després ja a última hora, perquè ja a última hora ja és tot automàtic, tot. Claro. A última hora ja comprarem una llavora, que seria, la llavora seria més gran que esta local. Mare meva. Entonces tenía unas cintes, una tabla china, y unas cintes que corrían, Una ayudita. unas cintes que corrían para acá dins. Sí. Y estaba así uno así ficando botellas, damunt de la cinta. Y esa cinta la corría y le ficaba en com si dijera, no sé com explicar-li, un machina que caía la botella, Sí. la ficava aixina. Sí. I aquesta botella, al mateix temps que la ficava ahí, la que traia en un això. I ella pujava amunt les botelles i le ficava dins de la nevera, dins de la llavora. Portava 10 o 12 botelles. Cada vegada que alçava amunt, 10 o 12 botelles. Le ficava dins la llavora. I la llavora portava com si foren, no sé com dir-li, gàbies. Sí. De cada gàbia era una botella. Sí. I aquesta llavora anava aixina, es va per baix i s'omplia en sosa càustica i s'omplia. I passava 2 o 3 minuts dins de la sosa càustica. Claro. Després eixia i en la sosa càustica hi havia, quan eixia ja se buidava. Després eixia unes fonts d'aigua Sí. que anaven la mateixa màquina, i quan eixia pujaven amunt, pujaven cara avall. I ell portava les 10 o 12 fonts d'aigua, que això que corria, la font li tirava l'aigua dins per rentar-les. Sí. Després tornava a passar una altra i li entrava en font d'aigua clara. L'aigua clara ja del grifo. Clara. I li tornava a rentar. I quan eixia, tornava a botar daus d'on s'havien ficat i parava en una altra cinta. La cinta caia i pum, i la cinta s'emportava. Entonces, quan acabava aquesta cinta, n'hi havia un depòsit que se'n feia el jarabe, que feia la sacarina més l'essència que li ficava segons el que volia fer. I quan passava l'altre per allí, hi havia una estreta redona, això tic-tac, i cada vegada que pujava a la botella li tirava la quantitat que tu volies. Per dir-li més dolç o menys dolç, o més amarg o més... I quan eixia, continuava la cinta i entonces entrava la rodativa. La ficava ahí i entrava la rodativa. I ahí no les tocava ja. Quan eixia la llavora ja no les tocava. La cinta, el grave i la llavora. Entraven en l'omplidora, pegaven la volta, eixien i aquestes, quan eixien plenes ja. I aquestes les tapaves. Però últimament ja comprarem botelles que anaven en tapó de plàstic. Entonces a l'eixida ja no les tapaves. Continuava la màquina per la mateixa cinta i aplegava un puesto determinat que aplegava el tapó en la mateixa màquina, el rodava i Que meravella. i el tapava. I llavors ho ha explicat ella? Molt bé, ostres. I en la mateixa cinta tornava a passar, en la mateixa cinta continuava, i una altra màquina que tac, l'etiqueta. Que meravella. I quan t'hicien ja havia tapat, plena, etiqueta. Claro. Havia un tio en una taula agarrant-les i ficant les caixes. Claro. I ha explicat tot lo que parava. I a la mare li diuen la mare dels pobres. Una mare sí. També era tonta com nosaltres.
Ma mare avui venia En molt aquella així. època voltàvem tot. Quan faltava ma mare, I així, vingué una dona, una senyora, i li digué: Senyor Antonio, le debe un neche, perquè diu, Milagros ha anat al banc, jo anava molts dies a ingressar. Has anat a ingressar avui? Els meus germanos, i era este o el meu Joaquín. Jo dic, no. Y va una dona que entra, digo, dice, vino una señora y le pidió dinero. Y le dejó mucho dinero. Y le dijo que cuando vendiera no sé qué se lo devolvería. ¿Tú los has visto? No los has contado. Ni mamá le tampoco. Y después llegó una señora que pasé y digo, señor Antonio, yo le debo unas gafas que le dio, me dejó el dinero para mi hijo. Y un padre dijo, pues mire, la única que ha venido a decírmelo es usted, ya están las gafas pagadas. No me debe nada. Ma mare y mi abuela eren una meravella, y mi pare igual, tots. ¿De la botella? què? ¿Saben qué representa? No, representaron la Moncadense. La Moncadense. No es otra cosa, es simplemente la marca. La vamos. marca que fica mi pare, sí. Vale. Muy bonito. ¿Y el dibuix, la serigrafía esta, la feien vostès o No. se comprava així allà? Això ho feien... Esta és la primera botella que serigrafia en València. En València. En València. Perquè això venia de Barcelona. Ostres. I mon pare comprar les bienes, perquè jo ni una vegada a la vuelta, en el pare a Barcelona. Diu, vols que serigrafia envia fora de ficar el prospecte ahí? Diu, bueno, i entonces això venia de Barcelona ja. Quan feien la botella, ja ficaven el cunyó ahí. Serigrafien la botella. Sí, les botelles venien de Barcelona. Sí. Les botelles venien de Barcelona, entonces. Sí. No, però les portaven a uno que li conocien ese de Valencià. No me recordia. Clar. En València hi havia un almacén que venia botelles per tot el xum. I de Barcelona les portava a València. I d'ahir les portaven a casa. O anaves tu a per elles o te les portaven si les encobraves. Clar. Lo que sí que feien vostès entonces era la gometa. Sí. La gometa, sí. però gometes no le feien. Bueno, no le feien, sí que le feien, però era més fàcil fer-les en casa. Clar. Lo més fàcil i més barates. Que entonces buscaves les pessetes, els cèntimets, buscaves així que un euro no val res. Sí. Antes un cèntimet valia. Sí, totalment. Mare de Déu. Pues, bueno, jo penso que ja ens hem preguntat sobre la Moncadense quantes coses. Pues bé, pues mira. Moltes gràcies per atendre-nos. A vosaltres. Per atendre-nos també. Hasta que vulgueu tornar. Que bé. Tinc la casa guarda. A mi m'agrada parlar d'aquelles De èpoques. coses. Que bé. Recordar Clar. Bueno, nosaltres no ens dediquem a això, a recuperar aquelles coses. En aquella època treballàvem molt. Clar. Jo, havia nits que antes de fer la fàbrica al gel ja teníem un camionet. I anàvem per el dia, per matí, per això, anàvem per allí. I per anar a la Serra i Nàquera, allà a les 5:30 o les 6 de la tarda, carregaves i t'anaves per Camunt. De la vesprà? De vesprà? Sí, i allà a les 12:30 sopàvem en Serra. Baixaves, descarregaves el camió, te'l ficaves a punt i antes de fer el gel, a les 7:30 tenia que estar en tavernes carregant gel. Però en aquella època se treballava molt. I mon pare igual, en el cel, se quedava la maca ahí, passaven a serenos i posaven serenos. Eren dos. Toni, què fas? Diu, mira si estic tenint compte del gel. Pel l'endemà tindré xelvares i xelvetes perquè estava entre el dia i de nit fent gel. Sí. Després tenia una càmera que quan les barres estaven fetes les ficaven a la càmera per tindre gel. Entonces treballava molt. Aquella època era molt. Clar. L'agarrava d'ahir, la ficava... Mare meva. Bueno, sí que hi havia gent treballant ahí, No, ells no treballaven. Això era una família. Vale. Això era mon pare, el germà. Això sí que treballava. Vale. Això és la meva germana, Sí. això és la germana i això és la neboda. Una cosita. Ostres. Que foto més bonica. I això és un pare, pues? Sí. Ja. Eixa màquina, Sí? per un puesto le entrava aigua Sí. i per l'altre le entrava el gas. Sí. Eixe depòsit
esa redonda, perquè feia Sí. mezclar el agua en el gas, Claro, claro. para que después de ahí pasara esa agua a la máquina, a aquella que le di yo. Claro, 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 claro. Ella feia l'agua en gas, li havia ficat el jarabe, Sí. que li faltava, i a l'omplir-la hi hagi la llimonada dolça. Sí. I compràrem 2 plantes baixes del carrer del Trinquet, Ostres, que entraven per allí les 2. ostres. Después tenía la fábrica allí. Después mon pare compró la casa esta al costat Claro. y trasladaron toda la empresa a la planta baixa, Mare meva. que és quan tota la maquinària nova. Claro, claro, claro. Encara tinc 2 plantes i aquest lecho és de ma mare i ma mare ja fa 47 Mare anys que és meva! morta. Són les Ostres! plantes primeres i el lecho que hi ha allà és de ma Uau, mare. que I ma mare fa està 47 preciós. anys que és morta. Està preciós, pues, 47 Que barbaritat. És morta, Que fort. sí. Que bé, que bé. Que planta.